en el parc de Montjuïc i per aclausurar les tasques de recapte que Ajut Català ha fet per tot Catalunya, tingué lloc un magnífic festival folklòric al qual assistí el president de Catalunya i el president del País Basc. Danses de la nostra terra, aquestes danses de sabor tan nostre i que ens parlen dels nostres avantpassats, tingueren una presentació brillantíssima per part de l'Esbarda d'Ensaires. Tres foren danses del país germà, més admirat encara des de que ha estat foragitat de la terra nadiua pels invasors. El campament de les milícies basques. Tots els fugitius de la invasió d'Euskadi, útils per empunyar el fusell, s'han agrupat formant aquest cos regular de l'exèrcit del poble i poder ser útils en qualsevol front de lluita per a foragitar els enemics d'Espanya. Lluís Companys, el primer magistrat d'Euskadi, l'acompanyà en la visita a Montserrat. I en els alts turons de la muntanya catalaníssima, des d'on el rei Jaume el Conqueridor divisà Mallorca, presonera del musulmà, els dos presidents vegeren als seus peus estesa la terra catalana que lluita avui per a les seves llibertats i per a les dels pobles germans que formen la República Espanyola.